Sabeu qui va fer aquesta obra d'art? Doncs la va fer l'Andy Warhol. L'Andy Warhol va néixer l'any 1928. Va néixer a Pittsburgh, als Estats Units. De ben petit tenia una idea que sortia de la misèria, ja que la seva família era molt pobra. La seva mare va aconseguir apuntar-la a la classe de pintura. De petit també li agradava molt la sopa Campbell. A poc es va interessar per la publicitat i els anuncis i va començar a treballar. Andy Warhol va ser un dels primers artistes en el seu estil, el pop art. El pop art va ser un moviment que es va fer important als anys 60. En aquest estil es fa servir objectes, fotografies i elements com a la vida quotidiana. Per exemple, això que és Coca-Cola. Les tècniques que feia servir Warhol en les seves obres eren el colatge, la fotografia i la serigrafia, que repartim en imatge moltes vegades. També va fer obres amb personatges de còmics i va dissenyar portades de discos. Ha fet moltes obres amb personatges famosos com la Marilyn Monroe i l'Elvis. I també va fer molts quadres com la sopa Campbell i la Coca-Cola. També l'Andy Warhol va dissenyar un cotxe per BMW en 23 minuts. Aquest senyor es diu Andy Warhol, va fer pel·lícules i va escriure llibres. Nosaltres hem treballat algunes de les seves obres. A la tardor van pintar fruites senceres i les van enganxar a un full d'un altre color. Sobre del plàtan. I també va fer fotos amb objectes de la classe i van treballar la serigrafia. L'Andy Warhol va ser una persona molt especial. Li agradava molt anar a festes i relacionar-se amb gent famosa. Per tot això, l'Andy Warhol es va fer famós. Andy Warhol va morir a Nova York l'any 1987. M'ha agradat molt la foto del plàtan que va dissenyar el cotxe del BMW. El cotxe que va dissenyar. M'ha agradat molt les fotografies de la Marilyn Monroe. A mi m'ha agradat molt les seves obres. Quan vaig buscar la informació, vaig agafar moltes fotos i les vaig enganxar amb un full de color. M'ha agradat el cotxe del BMW. M'ha agradat molt la foto de Superman. El que més m'ha agradat ha sigut el cotxe que ha pintat en 23 minuts. El que més m'ha agradat és fer les fotos a les tisores. He agafat unes tisores i l'he fet unes fotos, les he pintat i després les he pegat diverses vegades.